Benvinguts, benvingudes, lletraferits i lletraferides. Avui entrem en el món de la poesia i concretament analitzarem un poema titulat La nit de Carles Jardí Pinyol, un autor d'aquí d'Eivissa. De tant en tant, tal com vaig fer amb Josep Callau i Nogués, m'agrada en aquest canal ajudar a autors que no són gaire coneguts o que han començat fa poc, com seria el cas de Carles Jardí Pinyol, a arribar a un nombre més gran de gent que llegeixi les seves obres i que la seva obra sigui una miqueta més coneguda. Així que si coneixeu algun autor que hagi passat desapercebut, m'ho podeu fer saber als comentaris. D'altra banda, vull deixar clar que, encara que es comentin autors que no són gaire coneguts, en aquest canal també es comentaran, evidentment, els clàssics de la literatura catalana i moltes altres coses. Abans de començar amb el material, us volia comentar que si us subscriviu al meu canal, si em regaleu un m'agrada i compartiu aquest vídeo amb els vostres amics, m'ajudareu moltíssim a seguir expandint una miqueta més el català en aquesta plataforma. L'autor també té un canal de YouTube anomenat Carles Jardí Pinyol, en el qual hi té diversos videopoemes que us convido a que els hi feu un cop d'ull. Ara tot seguit llegirem el poema i després investigarem a veure què hi podem trobar, què hi ha, quines figures retòriques, de quina manera s'expressa l'autor. Bé, preparem-nos per llegir La nit. El dia fa estona se n'ha anat al jaç. Un llençol flonjo d'ombres m'acarona, cloca els ulls i se m'aclara el pensament. Un vol de moixons van i venen dins meu. El magí s'adorm dolçament esgotat i es desperten uns miratges esgarrats. M'abalanço veloçment pendent avall i volo fluidament a 2 pams del sol. Tots els trossos de la nit cerquen l'ordre que sempre posa el meu sendari despert. Els minúsculs dubtes dissolts en foscor deixen pas a espesses riuades d'argent. Les ratlles del llum que filtra el balcó baden les parpelles vers la realitat, d'un John que estrena dubtes valuosos i una pàgina de versos per crear. El tema genèric del poema, doncs, serien les sensacions que té el geu poètic quan s'adorm. Però clar, el poema no és tan simple, sinó que hi ha molt més material que podem comentar. Com, per exemple, que s'explica el tema d'anar al món dels somnis com un viatge i per tant es toca el tòpic del homo viator, que seria un tòpic literari que veu la vida com un viatge, i en aquest cas no és la vida sinó que és un somni, però també se'ns mostra l'acció de somiar com un viatge, i ho demostren els versos següents. M'abalanço veloçment pendent avall i volo fluidament a 2 pams del sol. Aquests versos indiquen acció, volo, m'abalanço. És una acció, a més, que indica aquest component d'inconscient que no ho controlem que tenen els somnis, és a dir, m'abalanço, caic, jo no m'estic abalançant a posta, sinó que és una acció subconscient, com els mateixos somnis. Per tant, quan estiguem analitzant un poema, el que hem d'intentar fer és cercar la relació entre l'estructura externa, que és el com es diu, amb l'estructura interna, que és el què es diu. Doncs res, un cop comentat una mica el tema, que seria aquest viatge cap al món dels somnis, aquest viatge cap a l'inconscient i com després tornem a despertar-nos, ara ens endinsarem cap a l'estructura interna i anirem comentant el poema estrofa per estrofa. Només n'hi ha 4, vull dir, això no serà un martiri, sinó que és un vídeo divertidíssim. Als 2 primers versos de la primera estrofa ja tenim un joc conceptual molt interessant, perquè diu el dia fa estona que se n'ha anat al jaç. És a dir, el dia com si fos una persona, quan arriba la nit se'n va a dormir. Contraposa el que fem els éssers humans, que és anar al llit, amb el que faria el dia. I per tant aquí hi ha una personificació. I és que l'art, senyores i senyors, té aquest poder. Pot capgirar la realitat i per tant canviar les normes del joc. I el dia és el que se'n va al llit i l'ésser humà és el que es desperta en un món dels somnis. Bé, hi ha molts poemes i molta literatura que juga amb aquests temes tan interessants del subconscient, del món dels somnis. Hi ha un poema de Josep Vicenç Foix que és Quan dormo que hi veig clar, que algun dia comentarem també en aquest canal. També cal destacar que el vers Un llençol flonjo d'ombres m'acarona, això és una metàfora. Llavors aquesta metàfora produeix aquest trencament que sempre busca l'art per crear l'atenció del lector. Aquesta manera de, com us he dit anteriorment, crear una estranyesa, que és el que també busca el llenguatge poètic. Com podeu observar, l'art constantment ens apel·la, ens diu «Ei, aquí està passant alguna cosa diferent», que no estic parlant d'una manera normal, sinó que estic dormint en un llençol flonjo d'ombres, estic dormint en les ombres, i potser també utilitza aquesta paraula ombra perquè quan anem cap als somnis, evidentment, tanquem els ulls i, per tant, intenta relacionar el lèxic amb el missatge del poema, amb el tema. Com que anem cap al món dels somnis, cap al món fosc, el llençol també té ombres. Al final de la primera estrofa, el que surt és una imatge molt bonica d'un vol de moixons que serien aquest viatge també. Si us hi fixeu, també quan observem o quan pensem en un vol de moixons se'ns apareix a la ment una imatge de moviment.
i per tant també acaba de reafirmar aquesta teoria de l'homos viator que us he anomenat anteriorment. Doncs el que és el somni és un viatge cap a l'inconscient, cap a allò desconegut, i en aquest cas un viatge que comença amb un vol de moixons que van i venen de la seva ment cap a allò que desconeixem, que és el món dels somnis. En conseqüència, el final de la primera estrofa seria aquest impàs entre l'estar despert i l'estar adormit. I ara el que passa a la segona estrofa és que ja entrem al món dels somnis. La part conscient ja ha desaparegut. Però quan el jo poètic, és a dir, quan el poeta entra al món dels somnis, hi ha alguna cosa que no va bé, hi ha alguna cosa que l'espanta, que el torba. Es pot observar amb aquests miratges esgarrats. No són miratges bonics, no és un somni agradable, sinó que està sent una cosa desagradable, menyspreable, que ens convida a fugir, a començar aquest viatge, que és el passar d'un somni cap a un altre. La interpretació que em faig jo és que el poeta té un somni desagradable i per tant se n'intenta escapar i vola 2 pams del sol i és quan emprèn aquesta cursa. Després de tota acció que es narra a l'estrofa número 2, gràcies a verbs que impliquen moviment i als adverbis de temps com veloçment o fluidament, apareix la calma, és a dir, el poema torna a agafar un altre sentit. I com tots sabem, després de la tempesta ve la calma. I l'estrofa 3 és això precisament, és aquest moment de calma, perquè no tot en el món dels somnis és acció trepidant, és moviment, és efectes, sinó que al món dels somnis també hi ha alguna estona de calma i el que fa Carles Jardí en aquest punt és demostrar que els somnis també són un moment agradable en el qual ens podrem oblidar de les nostres obligacions que tenim en la vida real o en l'altra vida, no sé com anomenar-ho, i estar una mica més relaxats. Per tant, aquesta metàfora de riuades d'argent, aquesta imatge tan tranquil·litzadora d'un riu, no? Un riu que és fluid, un riu de plata, no? D'aquest color tan bonic, és una imatge relaxant, com ens intenta ensenyar el poeta en aquesta estrofa. A més, és una riuada que s'emporta els dubtes diaris. El poema té una estructura cíclica, perquè la quarta estrofa, ara la veurem, és el despertar, i la primera estrofa és l'anar-se'n a dormir. De fet, l'acció de despertar-se es diu de la manera següent. Les ratlles de llum que filtra el balcó baden les parpelles vers la realitat. No em direu que és una manera elegant i molt ben pensada de simplement definir un fet que és l'aixecar-se, el començar-se a despertar. I no només tornem cap a la realitat, sinó que també ens tornen a vindre damunt tots aquests dubtes valuosos, perquè dubtar no sempre és dolent, dubtar no sempre és un mal de cap, sinó que si dubtem també aprenem. El poeta ens fa aquesta reflexió i també cap a una pàgina de versos per crear, és a dir, el poeta pensa amb la creació, pensa que l'estar despert li permet fer art. I en conseqüència, l'últim vers és una metonímia, perquè restringeix aquesta nova oportunitat que representa un nou dia a l'acció de regalar art. Bé, en aquest cas, a l'acció de lletraferir. Per cert, s'hauria d'inventar el verb, lletraferir, jo crec que l'haurien d'acceptar al diccionari. Respecte a l'estructura externa, us volia comentar que la rima és lliure i que la major part dels versos són en decasíl·labs, encara que també hi ha algun vers decasíl·lab. Crec que comentar poemes, com hem fet avui, d'autors poc coneguts, és una bona manera d'ajudar-los a créixer una miqueta més. I a més, a vegades podem descobrir petits tresors, petites perles que havien estat enterrades a causa de la cruel arbitrarietat i de les circumstàncies que a vegades hi ha poemes molt bons que no es coneixen, hi ha poemes que es coneixen molt que tampoc són tan bons. Això és una mica qüestió d'atzar. Res, espero que us agradi molt i fins una altra. Que estigueu molt, però que molt bé. I subscriviu-vos!